Bona nit, són les 9:08. Avui a l'Ofici de Viure, mapes del tresor. Què són els mapes mentals? Gaspar Hernández, l'Ofici de Viure. Avui a l'Ofici de Viure de Catalunya Ràdio, els mapes mentals i els mapes del tresor. I amb Marta Teixidor, que és l'ànima de Secret, la revista. Què tal, Marta? Molt bona nit. Passen 5 minuts de 2:15 a l'Ofici de Viure. Són molt divertits els comentaris que hem rebut avui al Facebook de l'Ofici de Viure. La Sílvia diu, el mapa mental serveix per l'empanada mental? Marta, què li diria? Home, quan tenim l'empanada mental precisament és quan ens fa més falta el mapa, s'ha de reconèixer. I, sí, perquè ho anem endreçant tot. De fet, al principi quan ho fem tenim moltes coses al cap i no sabem com treure'ls profit i no sabem què és el que volem exactament, però quan comencem a enganxar i mica en mica ja va tenir una miqueta de color. Els mapes del tresor utilitzen bàsicament la tècnica de la visualització per aconseguir allò que ens hem proposat. Aleshores, un cop hem dibuixat i ordenat tots els mecanismes que ens fan falta per assolir la nostra fita, hem de penjar el mapa en un lloc visible on puguem veure'l diàriament. És correcte això? Sí. Un cop el tenim fet, l'hem de veure cada dia, l'hem de penjar en un lloc on sigui visible. Què hem de fer? Sí, tant. Un lloc que és molt bo és el mirall del quarto de bany, Cada matí quan et lleves ja tens el teu mural en allà, fas una mirada. No fa falta ni fer una meditació ni estar molta estona, és veure'l. Sí? Després pot estar a la feina, pot estar a la cuina, a la nevera. Hi ha llocs que són claus perquè hi vas bastant. I llavors tota la família acaba aconseguint els mateixos objectius. Però la família ja es fa el seu. Veus, una cosa que has dit molt interessant és que els nens el fan de sempre. Clar. I els hi funciona, però que molt bé. Els colalls, sí. Fan però és que aconsegueixen el que volen, i jo crec que si amb els nostres nens ja féssim més o menys que ja ho fessin ara per aconseguir el que desitgen, ho aconseguirien quan arribessin a la nostra edat, ja estarien molt avançats. Cal recordar que s'han fet molts experiments sobre això i que hi ha moltíssima informació sobre gent que, per exemple, practicant un determinat esport amb la imaginació, arriba a desenvolupar un percentatge importantíssim dels músculs, des d'un 60 a un 70%, com si el fes en realitat, no? El poder de la imaginació. També la pràctica, per exemple, de tocar el piano, etc. Sí, és cert, això el Joe Dispenza ho explica molt bé també en els seus cursos. Apuntant el tema de l'alquimista que comentaven, el que sí que és veritat és que el llibre el que diu és volta al món i torna al born, i que la sorpresa més gran que tens quan acabes el llibre és que el tresor estava a sota teu, estava a casa. I de fet, amb el collage també fem moltes voltes a vegades i tot està dintre, i ho sabem tot. I això jo crec que l'alquimista ens ho deia claríssim, que sí que hem de moure'ns en moltes direccions, sí que hem de buscar moltes coses, però sempre passa per donar-nos compte que el tresor està dins nostre i que ho sabem tot. Sí, és que el tema no hi ha prou en fer un mapa mental, només, ni en fer un collage, ni de posar totes les teves fotos, que estàs rient. És una actitud de vida i has de fer un canvi, has d'estar molt atent. De fet, és el que l'Eckhart Tolle amb el poder de l'hora, amb el poder de l'ara, ens va dir, hem estat presents sempre. Presents amb el que pensem, amb el que ens diem a nosaltres mateixos i el que diem als altres. Perquè si no perdem molta energia per intentar aconseguir una cosa que és molt més fàcil, que és el que deia en aquest comentari. Si estem atents i estem vivint en el moment just el que estem fent, doncs ara estem parlant aquí nosaltres també, després el que estiguem fent, que sigui present en aquell moment també, la intuïció cada vegada es fa més fina. I si nosaltres ens connectem directament amb la intuïció, ens diu tot exactament què hem de fer i en quin s'hem de trobar perquè aconseguir el que volem, els nostres somnis que es facin realitat en el moment oportú també.